Avui de matí s'han reunit els regidors de l'Ajuntament de Pollença amb el tècnic de la Conselleria i en Juli Fuster, que és el director general de CITSalut. Tot apunta que el nou centre de salut se construirà a Can Cuní. Ara mateix, en Juli Fuster ens explica els motius d'aquesta decisió. El BAL ens va demanar fa uns mesos que estudiàssim la possibilitat del canvi de solar, i l'hem estudiada, i per això li vàrem contestar en el BAL per escrit i avui ho hem explicat a tots els regidors que han vengut. Què passa? Que el solar alternatiu que ens ofereixen no és urbà, és un solar rústic. I la llei que ells creien que podríem aplicar no és aplicable perquè també la llei és clara. Se pot aplicar sempre i quan no hi hagi alternativa, però és que en aquest cas hi ha una alternativa clara i a més ja cedida, que és el solar urbà que ja ens havien cedit. I vosaltres, no sé si des de CITSalut sabeu com pensa la gent de Pollença. Nosaltres vàrem fer una enquesta de carrer i tothom s'estima més que sigui Can Bac que no a Can Cuní, que ja on se construirà. Nosaltres estem convençuts que quan el centre de salut estigui fet, la gent de Pollença estarà encantada. Jo crec que quan vegin el centre nou i el PAC nou i les instal·lacions que hi posam, a més els centres moderns d'ara són molt diferents en els anteriors, jo crec que la població estarà encantada. I també estic convençut que el que se volia fer en aquest solar se podrà fer l'altre un dia, per tant, jo no crec que hi hagi cap problema en aquest sentit. Acabant d'escoltar en Juli Fuster, que ens ha explicat els motius que els ha duit a prendre aquesta decisió. Ara és el torn d'en Tomeu Cifres, balda de Pollença. Bueno, a la reunió s'ha contrastat el que nosaltres ja ens suposàvem, que és una decisió política. La Conselleria de Salut no vol entrar ja a valorar la possibilitat de poder fer un centre de salut en un solar de Can Baix, per tant, ells tenen la decisió presa i ja no hi havia cap qüestió tècnica aquí a discutir. Per tant, va ser una decisió política del govern i de la pròpia Conselleria de Salut, però l'Ajuntament, com sempre hem dit, actuarà en responsabilitat. A partir d'ara, lògicament, nosaltres revisarem tot l'estat del conveni que se va signar, demanarem uns compromisos fermes perquè se pugui garantir aquest centre de salut i nosaltres ja no mos basta el seu compromís verbal de la pròpia direcció general, sinó que a partir d'ara entenem que sent una decisió política, lògicament ja s'ha de manifestar la presidenta del govern i així ho farem, demanarem una reunió amb ella per tractar aquests i lògicament altres temes que tenim per garantir que sigui opac una realitat i altres situacions que també tenim de necessitat dins un municipi. La Conselleria de Salut és seva i ells tenen representació dins l'Ajuntament de Pollença, inclús hi ha un representant que és Antoni Cànoves, que està dins el govern i no volen entrar, en aquest cas, entrar en aquest debat, per tant, a partir d'aquí ja la decisió ja no és nostra. Nosaltres hem fet tot el que hem pogut perquè el centre de salut sigui una realitat i en el millor solar que en podríem disposar que era el solar de Can Baix, que venia avalat per tots els informes tècnics. Pep Marquet i Andrés Nevado són dos representants de l'equip de govern que també han assistit en aquesta reunió i això és la valoració que en fan. Jo la decisió que he vist és que la decisió està presa fa estona i no hi ha hagut cap voluntat política de voler-la canviar. Jo d'aquesta reunió he sortit un poc decebut perquè hem arribat allà i ja ens han dit que no volien entrar en discussions tècniques, que ells havien estudiat, que ho havien mirat, que ho havien mirat amb els seus juristes i que canviarà duia un cost, que no volien entrar en aquests temes, que l'altre solar no era urbà, era rústic i que no tenint un solar urbà no volien fer el canvi en el decret aquest que va treure el govern i llavors els he vist com a molt tancats. És a dir, jo els he dit, per una banda estan contents perquè m'ho han assegurat que el PAC serà una realitat en el 2023, és a dir, els pollencins seran contents de tenir un nou PAC que fa molta falta a Pollença en el 2023, però el tindrem allà on la majoria de pollencins no el volen. Bueno, la reunión ha sido un poquito pobre porque ha habido puntos que no han querido entrar como puntos técnicos y demás. Es cierto que esta reunión teníamos que haberla tenido hace un año y medio o 2 años y hubiéramos evitado muchos pasos. Y bueno, nosotros al final, lo que como queremos el bien de los pollencines, tenemos que dar un paso al lado y que se tenga que hacer en Can Cuní, pero nuestra idea, dado por los servicios técnicos, es haberla hecho en Can Baix. También hemos estado luchando porque se haga realidad la reforma del PAC del Puerto de Pollença, que es un hecho que se tenía que haber hecho en la legislatura pasada y por creo que cuestiones políticas no se ha llegado a realizar y bueno, y ahora ya estamos llegando al consenso para poder realizarlas. Els altres regidors de l'oposició també han xerrat en Som Pollença per explicar el seu punt de vista sobre aquesta situació. Bé, en definitiva, el que s'ha aclarit és que si volem un PAC aviat, aquest s'ha de fer a Can Cuní.
canviar de terreny implicaria, sense cap dubte, retrasar-ho o fins i tot fer-lo inviable. I crec que Pollença el que necessita és un centre de salut amb totes les prestacions que toca. Hem perdut massa temps amb aquest tema, hem perdut massa bombers i crec que és hora que tots empenyem perquè UPAC sigui una realitat com més aviat millor. Clar, el balanç és positiu perquè ens han donat informació que potser hauria d'haver vingut abans, però és veritat que ha estat una mica estèril, no?, el debat. Ha recordat el que ja s'ha anat veient en plens, i jo, quan he agafat la paraula, he demanat per què no s'havia donat aquesta informació abans, no?, tan clara que UPAC s'havia de fer Can Conill sí o sí, i també perquè no s'havia fet un debat una mica més tècnic, ja que els tècnics havien vengut i han dit que un procediment no és així, i he dit, bé, estem potser pot ser davant d'una institució una mica arcaica amb uns procediments arcaics, no? El que jo crec que, més que convencer-nos els seus arguments, ens ha convençut més veure la postura de que és això, o ja, si voleu prendre un altre camí, és la vostra responsabilitat, a nivell jurídic és molt més complicat, no estan col·laboradors, podríem dir, a voler canviar de solars. Jo crec que la seva idea és aquesta, que han endollat molt, el projecte no està fet. Bé, per part d'Alternativa, nosaltres que havíem estat insistint amb aquesta idea de fer aquesta reunió conjunta i mixta, al final, clar, la valoració de la reunió d'avui és bastant negativa, perquè ni era una reunió mixta, en el sentit de que s'ha insistit molt que allà no se discutirien qüestions tècniques, però tampoc polítiques, per tant era un poc surrealista, i per altra banda, bé, ha quedat clar, com ja ho vàrem fer en l'escrit, per part del Servei de Salut, la seva aposta per un solar de Can Conill, i ha refermat, el director general ha refermat aquesta idea, per tant, el que hagués pogut ser aquesta reunió feta fa un any, que podria haver servit per decidir i posar damunt la taula les distintes possibilitats, ha quedat un poc sense sentit, diguéssim.